El Panteó Cros el va fer realitzar Amadeu Cros i va ser un empresari català de llarga tradició. El seu avi, Francesc Cros, va ser qui va introduir el mètode de la càmera de plom en la producció d'àcid sulfúric. Quan Amadeu Cros va ser el gerent de l'empresa, va traslladar aquesta de Sants a Badalona i va ser a partir del 1904 que es va expandir ja i convertint-se en societat anònima. Segons el que es diu a Badalona, Amadeu Cros va morir sense descendència i va deixar tot el seu llegat a la ciutat, a l'Ajuntament de la ciutat, amb la condició de que es dediqués tot a usos socials. I aquest panteó va ser fet l'any 1894 i és molt rellevant perquè el va construir el famós arquitecte Joan Baptista Pons i Trabal, un arquitecte modernista molt reconegut en l'època. Joan Baptista Pons va ser professor catedràtic de fusteria a l'Escola de Belles Arts de Barcelona i també va treballar per alguns particulars, algunes famílies benestants de Barcelona, com per exemple per Pia Batlló, de la segona generació dels Batlló. Pons i Trabal també del seu despatx van sortir arquitectes de la talla de Domènec Sugranyés, un arquitecte modernista contemporani a Antoni Gaudí. Va ser un dels seus grans ajudants amb obres tan importants com la Casa Milà o la Torre Bellesguard. I també va ser ell mateix qui va ser el seu continuador com a arquitecte de la Sagrada Família durant els següents 10 anys. El panteó de la família Cros hi destaca principalment per la figura de la dona. La figura de la dona és un símbol força recurrent dins els cementiris perquè s'associa al confort i a la tendresa que tant es necessita en el moment de la mort. Sota d'aquesta dona àngel, podríem dir, hi apareix el nom de la figura Cros i també amb un bon treball en forja, representant una planta enredadera, hi apareixen els noms d'altres familiars, també enterrats aquí. Cal destacar que en aquest panteó hi torna a aparèixer la planta del cascall, relacionada amb el son etern.